Jesús i Joan s'havien decidit a investigar el passadís, però com que no sabien el que podien trobar, abans d'entrar van agafar tot el que podrien necessitar. Jesús, si de veritat hi ha alguna cosa aquí, crec que deu ser millor que no parlem gens. Tens raó, som-hi, que sigui el que Déu vulga. Quan ja ho tenien tot, van començar a descendir sense dir ni pruna. Cap dels dos amics no volia mostrar-se temerós perquè hi pogueren trobar. El passadís tenia un aspecte una mica tenebrós. Semblava més aviat una cova que la continuació de la casa. Era com si estigueren en un lloc completament divers. Tant la paret com l'escala estaven construïdes de pedra i la humitat havia fet créixer molts en algunes parts del sòl i la paret. Al sostre s'hi podien distingir algunes teranyines. «Joan, vigila, aquest tapat pots cedir si poses el teu pes damunt», li va advertir en veu molt baixa. «Uf, per poc. Gràcies, Jesús». El desgast de l'escala, possiblement causat per l'edat, en dificultava el descens i van tardar més del que pensàvem en arribar al final. La gran foscor tampoc feia més senzill el camí. Era tanta que ni les llanternes servien per a molt, ja que tan sols il·luminaven un trosset molt reduït. Passat un temps, van arribar al final de l'escala, però encara es faltava un llarg camí per davant. Tot il·luminant el passadís, no aconseguien veure'n el final, però de totes maneres els dos companys decidiren continuar. No hi havia res d'estrany. De vegades hi trobaven uns ratolins morts, però Joan no els va donar molta importància, a diferència de Jesús, que pensava que no era normal. Els ratolins no semblava que havien tingut una mort natural. Estaven oberts en canal i pareixia que algun animal se n'haguera menjat l'interior. Era grotesc. Ai! De sobte, van sentir una altra vegada uns crits molt aguts, però ara s'escoltava més clar i fort. Tots dos van sentir una esgarrifança que els va recórrer per tot el cos. «Què era això?», va preguntar Joan sobresaltat i tremolant amb la veu més baixa que havia aconseguit. «No ho sé, potser és algun animal que s'ha quedat atrapat. No crec que això siga un animal. Vols que tornem a casa?» «No, vinga, continuem», va respondre Joan amb una veu que no indicava molta seguretat. El passadís tenia moltes desviacions, però Joan i Jesús van decidir de continuar en línia recta per evitar pedres. Tot anava bé. Havien avançat un bon tros quan una vegada més van escoltar la veu, però aquesta vegada semblava més tranquil·la, com si parlara, i la va acompanyar una riallada tan grotesca que se'ls va introduir pels ossos i els deixà clavats a terra. Jesús, això no és un animal. Què farem quan es trobem en aquella cosa? No n'estic segur. No ho havia pensat. Pensava que devia ser algun animal, una canonada trencada o alguna cosa semblant. De sobte, van sentir una altra vegada la riallada d'aquella cosa i alguns ratolins molt agitats van passar corrent entre els peus de Joan i Jesús. Semblava com si fugiren d'alguna cosa. «Què ha estat això?», va preguntar Jesús alarmat. «Alguna cosa m'ha fregat la cama». «Són ratolins». Joan va apuntar la llanterna en la direcció de la que provenien els ratolins i de sobte va veure alguna cosa estranya darrere una de les parets. Al principi pensava que eren dos llums, però s'hi va fixar una mica i pogué comprovar absolutament bocabadat que més enllà d'aquells llums hi havia alguna cosa semblant a un cos humà mig amagat darrere d'una de les desviacions del passadís, i llavors es va adonar que no eren llums, sinó dos ulls que l'observaven molt atentament cadascun dels seus moviments. Joan i Jesús van sentir una esgarrifança absoluta que es feu tremolar de por. Joan agitava la llanterna en totes direccions. No se'n veia gens clar,
però es van adonar que aquella cosa havia desaparegut. No estava en el mateix lloc. On està? Va dir Jesús. No ho sé, però no vull quedar-me a esbrinar-ho. Jo em vaig. Quan les cames se s'ho van permetre, tots dos vas començar a córrer tot el ràpid com van poder. Per tot el passadís se sentia el ressò d'aquell riure esborronador cada vegada més i més fort. Era com si es burlara de Jesús i Joan. Ells van continuar el seu camí sense mirar enrere, centrant-se en eixir d'allí el més aviat possible, quan de sobte va eixir aquell monstre d'un passadís cridant i alçant els seus braços en alt. Mesurava uns 4 metres, no tenia gens de pèl i estava recobert de tot per una pell blanquinosa que feia feredat. Tenia una dentadura abundant i punxeguda. Era talment com si haguera eixit d'una pel·lícula de terror. Aquella visió es va obligar a retrocedir una mica. Quan Jesús intenta continuar cap avant, el monstre li va clavar les seues llargues ungles, que en realitat semblaven més aviat unes urpes que una altra cosa. El crit de dolor de Jesús va ressonar per tot el passadís. Joan colpejà insistentment el monstre en la llanterna fins que el va soltar. Aleshores es va girar i el va enfocar i va donar amb la llanterna directament als ulls. De sobte, feu un crit estremidor i va retrocedir a tot vent. Va pensar que potser no li agradara la llum i va començar a apuntar-lo per evitar que els atacara. Jesús, què fas? Alça't i fuig! De pressa, corre! Jesús es va alçar i se'n va allunyar una mica, però s'hi va aturar perquè volia esperar Joan. Però quan Joan no mirava, el monstre es va alçar fent que Joan retrocedira i va impedir-li el pas cap a l'eixida. Jesús, fuig i busca ajuda, va cridar amb totes les seues forces. Espantat, Joan arrencà a córrer envers una de les desviacions que havien decidit de fugir. Al mateix temps, el monstre va començar a perseguir-lo amb aquella riallada d'ultratomba. Una altra vegada semblava que es divertira perseguint-los, com si estiguera jugant. Jesús va seguir cap endavant com va poder, coixejant fins a arribar a l'eixida. Quan va arribar a la casa, va tancar la porta. Les seues cames no van aguantar-ho més i va caure a terra. Sentia com la cama que li havia agafat el monstre li palpitava del dolor i el cor li bategava amb força. He de fer-ne alguna cosa. Jo necessito ajuda. No puc deixar-lo a soles. Jesús va buscar per dins de casa algun instrument que poguera ser-li útil per enfrontar-se al monstre. En un calaix va trobar una brúixola que li serviria per orientar-se en aquell laberint de corredors. També va trobar una poma per donar de menjar al monstre, a veure si així es deixava tranquils. El bat de beisbol li va semblar que en un moment donat podia servir d'arma en cas de necessitat. S'ho va posar tots dins la motxilla, va fer el cor fort i va tornar a obrir la porta del passadís. La sensació de fred i olor pestilent a humitat li pegaren una bufetada. No obstant això, va continuar avançant seguint el mateix camí que havia fet abans Sant Joan. Anava a espai, amb l'oïda afuada per escoltar qualsevol so que li anunciara la presència d'un perill. En un moment determinat, li va semblar escoltar un cant. Es va detenir a esbrinar d'on procedia i va confirmar que venia d'un passadís a la dreta. El cant era molt vell i l'originava una veu femenina realment seductora. A mesura que l'escoltava, es quedava més i més admirat. Prompte no va poder resistir l'atractiu d'aquella veu melodiosa. Sense donar-se ni compte, un pas rere l'altre s'endinsà en aquell passadís lateral. No tardà en arribar a una mena de cambra ampla que formava la roca del passadís. En aquella estranya estança reverberava una llum dolça, tènue, ataronjada, que es projectava contra unes cortines que onejaven com si les moguera el vent. La veu venia just de darrere d'aquelles cortines i el seu encís era tan complet que cap humà no haguera pogut resistir-se a ella. Jesús entrà en l'estança totalment absort per aquella veu, amb la ment en blanc i el cor posseït, movent els peus com un autòmat. S'acostà a les cortines i les corregué per a descobrir què hi havia al darrere. Trobà un llitet com el d'un laboratori experimental i al damunt una jove gitada enganxada en cables que cantaven la mirada perduda en el sostre. Encuriosit,
i a la vegada mig atabalat pel poder d'aquella veu, Jesús s'inclinà sobre ella per examinar-la de prop. La jove no sembla adonar-se'n, només cantava i cantava. Jesús s'atrevia a agafar-la de la mà. Aleshores, ella gira el cap i el mirava als ulls en una expressió encantadora. Benvingut sigues, amic. Feia temps que t'esperava. Va dir amb la seva veu de vellut. Jesús va somriure i li va preguntar qui era. Soc la cosa que més temps del món. Va respondre la xica amb aquella veu d'aigua clara. Com podria tindre por d'una bellesa com tu? Li va respondre Jesús sentint-se més i més atret per ella a cada moment. És una bona pregunta, estimat. Com és possible que tingues tanta por a l'amor? I només pronunciar aquestes paraules, els cables es van activar i van emetre una llum ataronjada. Tot el cos d'ella es va sacsejar, va començar a transformar-se. Quan la llum es va aturar, ja no era ella, sinó una dona vella, malcarada, horrible. Digues la veritat, estimat meu. Per què em tens por? Per què? Per què? I la seva veu ja no era vellutada, sinó aspra i metàl·lica com la d'una ginoide rovellada. Jesús va fer 2 passos enrere. La dona es va incorporar en el llitet i va fer un salt. El xicot va arrencar a córrer esbalaït. Ella el va perseguir cridant-li: Dóna'm el teu cor, el teu cor! Jesús corria més i més, però ella li anava darrere a gran velocitat. Va tindre el pensament d'obrir la motxilla, traure la poma i llançar-li-la. «Tin, és el meu cor, queda-te'l per sempre!» La dona va agafar la poma i es va quedar mirant-la molt seriosa. Després se la va portar al pit, agafant-la en les 2 mans, i va fer mitja volta. Se'n tornà al llitet caminant lentament i es perdé de vista darrere les cortines. Jesús deixà de córrer i es recolzà contra el mur del passadís, alenant fortament. Es quedà descansant uns minuts fins que va poder recuperar-se. Per sort que el malson ha passat, es va dir a si mateix. La paraula malson el va fer pensar. Sí, aquella experiència del passadís no semblava del tot real. Monstres, dones encisades, rates esventrades... Què dimonis estava passant? Tot s'havia originat aquella mateixa vesprada, quan Joan obrí un vell bagul a les golfes de casa i dins aquell estrany ou de pedra com el que usaven abans les dones per a sargir els calcetins foradats. Joan havia dit que les coses no eren mai el que semblaven i que aquella pedra podia ser fàcilment un ou de drac o de fènix. A continuació se l'havia posada a la butxaca. Jesús s'havia regut de l'ocurrència de Joan, a què considerava molt imaginatiu. De sobte, en obrir la porta d'un armari de paret, havia aparegut el passadís. Quina mala ocurrència havia sigut entrar-hi. Però ja era tard per a lamentar-se. Ara els 2 amics estaven immersos en aquella perillosa aventura que no hi havia altra volta enrere. El més important en aquell moment era trobar Joan. Jesús continuà el passadís principal cap avant, a fi de poder defensar-se del monstre. Tragué el bat de beisbol de la motxilla i l'agafà en la mà dreta com qui agafa una porra. El passadís estava tan silenciós que no s'escoltava ni el vol d'una mosca, ni el carrisqueig de les potetes de les rates contra la roca del terra. En girar una corba que feia el passadís, els seus peus entropessaren amb un embalum que de poc no el fa caure. Aleshores escoltà un gemec. S'ajupia a veure què era. Ni més ni menys que el cos de Joan. Jesús el mirà molt preocupat. Li pegà un colpet a la galta i Joan, que estava mig inconscient, es recuperà. «Amic meu, estàs bé?» li preguntà Jesús. «Crec que sí. M'alegra molt. Intenta posar-te de peus i anem-nos-en de pressa». Apenes s'hi havien posat de peus quan aparegué el monstre darrere d'ells bramant. «Corre tan ràpid com pugues, Joan!» Les 2 eixiren volant, però el seu perseguidor s'afanyava tant com ells. Jesús pregunta a Joan: «Quina és la cosa que et fa més por del món?» «La mort». «Doncs això és exactament el que s'està perseguint. Si és així ho tenim malament. Ningú pot vèncer la mort». Jesús va llançar el bat de beisbol contra el monstre i li va pegar al cap. El colp va deixar el monstre una mica atabalat
i els xicots aprofitaren per agafar més distància. Al cap d'un moment ja el tenien altra vegada al darrere. Al cap d'una estona estaven esgotats i decidiren despistar-lo entrant pels corredors laterals. Ho van fer així, però el monstre no s'equivocava mai. Sempre acabava trobant-los. Van passar molt de temps amagant-se fins que, completament esgotats, es van abrasar darrere d'un excint de la roca i es van deixar caure al terra. Les passes sorolloses del monstre no van tardar a aproximar-se. Bé, Joan, sembla que hem arribat al final. La teua por a la mort és el que ens alimenta el monstre i està clar que és més forta que tu i no la pots superar. Dis-me, per què et fa tanta por? No ho sé. Des que va morir ma mare sempre he pensat que no voldria que em passara com a ella, tan jove. De tota manera, crec que tota la gent té por a la mort, no? Suposo que sí, però jo no hi pense mai. A mi el que em fa por és enamorar-me. De debò, Jesús, però si això és meravellós. No, per a mi, els sentiments m'espanten. Ei, que jo també t'estime, com a amic, saps? Els dos joves s'abraçaren i de sobte es trobaren. Les passes cada vegada s'escoltaven més a prop. Almenys pensat, ja el tenien allí, rugint com una bestiola. Preparem-nos per al pitjor, va dir Joan. No tan pronte. Crec que ens queda una possibilitat d'escapar. Sí? Quina? Tot ha començat amb eixe ou que hem trobat. On el tens? Joan se'l va traure de la butxaca i el va mostrar. Ha de servir per alguna cosa. Tira-li al monstre. Joan el va alçar de terra i li el va llançar amb totes les seues forces. L'ou li va pegar enmig del cap. Es va sentir un esclafit com si es trencara un vidre. El monstre va bramar i a poc va començar a esclatar-se de dalt a baix i a caure a trossos enmig del passadís. Finalment, es va dissoldre en una fumeguera blanca. El passadís tornà a quedar-se en silenci. Els dos amics començaren a botar d'alegria. Era el moment de tornar a casa. Jesús va treure la brúixola per orientar-se enmig d'aquell laberint de corredors i en un tres i no res ja eren a la porta de l'armari. La pròxima vegada que trobem un objecte estrany serà millor que no el toquem, va dir Joan. Al contrari, gràcies a això, ara ens coneixem millor i som més amics que mai. Crec que aquesta aventura ha valgut molt la pena. Si tu ho dius, per cert, crec que Amanda està enamorada de tu. Sempre t'està mirant. Com? Ni m'ho anomenes. Això sí que em fa por, va respondre Jesús. I un darrere l'altre se n'hissiren de les golfes partint-se de riure.